Llum. Light. Luz. Nur. To. Lampar. Jana. Il·lumina. Elois. Quang. Lumière. Esvidrlo. La teva llum està a punt per brillar. Què necessites tu per brillar? Vivint naturalment, estendràs la teva llum. Connecta amb la teva autenticitat i amb la teva bondat de viure en un món de pau. Com pots tu fer-ho possible? Amb una conversa, amb una abraçada, amb temps compartit, amb silenci. Compartint la teva llum amb els altres. Que la teva llum il·lumini Nadal.